havia un pobre teixidor que teixia. La gent veurà un material de fa 101 anys portat al dia d'avui amb el talent de la gent de dia d'avui, però sense renunciar a la tradició. Tot i ser una faula, una rondalla, i té un interès en el sentit, gairebé diria, d'infantil per a gent gran, no deixa d'haver-hi un alcalde corrupte que és el que vehicula tot un univers que podria ser del fantàstic i en canvi és absolutament vigent. I quan el sol se'n va a la posta, l'arbre que enyora el seu fullam, poc a poquet son ombra costa, els balladors damunt del camp. I surt la lluna des de zona, la llaura de l'escut. La serrant del cel en vola, la serrant escapa dur. Música és música, no té res a veure quins són els instruments que es fan servir per fer-la. El mateix que es pot fer amb una orquestra es pot fer amb una cobla. Aquesta música és molt teatral, està molt vinculada al que està mostrant cadascuna de les escenes. És evident que Morera era una persona amb una consciència musical molt evident. Per mi és la mateixa qualitat humorística que puguis trobar en un Rossini, trobar-la en repertori d'aquí en català. Ai, els teus llavis, ai, quin lleu sospir, sota les branques diguem que sí. Hi ha moltes coses que passen a l'obra que podria passar avui en dia. És que la gent hi entra en aquest joc, en aquestes històries, i és cert que fer-ho en català per la gent és molt més fàcil. Ets a casa, Ets a casa, és el teu vocabulari. Sí, exacte. Hi ha una mica de provincianisme, no? De pensar que el nostre no té tant valor com el de fora. Això encara ho arrosseguem aquí. Trobo que també el talent de la terra ho patim, eh? Això de tenir els cognoms d'aquí a vegades et passa factura. Tamborí!